Tot seguit el que fem és posar-nos el vestit de pescador i anar a la flota pesquera de Sant Carles de la Ràpita, una de les més importants de Catalunya. Aquest setembre ja tornen a llançar les xarxes al mar després de la veda biològica i tot apunta que la temporada serà millor que l'anterior. O això li han comentat els pescadors a la Marina Villegas de Canal Terres de l'Ebre. Bueno, després de veda ja tenim totes les embarcacions altra vegada actives al 100%. Les 43 embarcacions d'arrossegament que tenim al port tornen a pescar i, bueno, hem notat el que des de fa més de 25 anys estem fent les vedes i, bueno, les primeres setmanes són molt productives en peix, s'agafa molt més peix que quan pleguem al juny. A veure si enganxem a l'Eusebio. Eusebio! Què diu? Que pot sortir? Sí, home, sí. Ara. Què tal? Com ha anat la jornada? Molt bé, molt bé. Sí? Bé, hem fet el jornal. Sí, a veure, pues, ara ja és tots els dies més o menys el mateix. Els primers dies agarrem molt de peix després de la veda i després se va se regularitza, saps? I cada dia més o menys agarrem, si fa o no fa, 50 quilos amunt, 50 quilos avall, agarres el mateix. Més que l'any passat? Sí, enguany hem tingut més bona armada que l'any passat. I, bueno, enguany la diferència és que hem notat una mica més d'augment de preu. També he digut que la part de Castelló estan en veda, segueixen la veda i la demanda de qualitat. Més o menys el preu mig ara és 4,5 euros el quilo i l'any passat les mateixes fetges eren 4,10, o sigui, uns 40 cèntims, que si el sumem a les 10 tones més de peix que portem capturades, doncs, bueno, també un increment de recaptació bastant important. On estem ara mateix? Bueno, ara mateix estem a la zona de recepció de peix de la llotja i aquí és on arriben les embarcacions amb el peix esperant l'ordre per a poder vendre, no? Com veus tenim una doble cinta i, bueno, conforme se'ls va cridant i es van situant a dreta o a esquerra per a poder després passar a la subhasta electrònica de la nostra llotja. Quantes caixes estan portant ara aproximadament? Mira, doncs ara mateix estem vora les 3.000 caixes diàries de peix. Llavors, clar, això, la subhasta dura, comença a les 3 i mitja i acaba fins a les 6 i mitja, més o menys. Víctor, d'on ve vostè? Molt buenas. Ara jo soc aquí a la Ràpita i venim cada tarda a la subhasta. A comprar el peix. Bé. I què tal avui? Bé. Què ha comprat? Com sempre. Què està comprant? Pues avui hem comprat lluç, hem comprat moll, hem comprat caranes. I això com funciona? Com ho fa això per... Això, doncs, mires a les pantalles, que tens allà enfrente, sí. I quan t'arriba el preu que t'interessa, doncs apretes el color que t'interessa, blau o blanc, apretes i pares el preu. I el curiós d'aquesta llotja és que en té dues. Dos cintes, sí. I això ja us aclareu? Com es fa? Amb home, no, és com tot, això a base d'anar fent-ho, doncs te vas fent a la feina. No, te centres més en el peix que t'interessa, perquè si et centres en les dues coses és molt embolicat també mirar els dos preus. Però te centres en el que més t'interessa i au. Així ha tornat l'activitat pesquera al port de Sant Carles de la Ràpita, el que més factura a Catalunya i el més gran. Esperem que les previsions que ens han donat es compleixin.